Origen del català. El català, com totes les llengües romàniques, va aparèixer entre els segles VII i VIII a partir de l'evolució del llatí vulgar. Tot i així, al segle IX encara predominava la consciència que la llengua parlada pel poble era llatí rústic. La Languedoc, també coneguda amb el nom d'occità, era la llengua que es parlava a la meitat sud de França, mentre que a la meitat nord es parlava la Languedoil, de la qual prové l'actual francès. Tractat dels Pirineus. Durant el Tractat dels Pirineus, la Catalunya Nord va ser cedida als francesos i va passar a formar part de l'estat francès de caràcter totalment centralista. A partir d'aquell moment, la llengua catalana va començar a ser menyspreada, desprestigiada i infravalorada i vista com a inferior o poc culta. Lluís XIV va declarar fins i tot que l'ús del català repugna i és contrari a l'honor de la nació francesa. Passat recent. La llengua catalana s'associava a les classes socials més desafavorides. D'aquesta manera, el català va quedar reduït als pobles i, en canvi, a les grans ciutats es parlava només francès. Així va ser com els catalanoparlants van deixar de parlar en català als seus fills i fins i tot els feia vergonya expressar-se en públic amb aquesta llengua. A més, la cultura escolar era del tot afrancesadora. Així doncs, prohibia l'ús del català i es castigava els alumnes que l'empreaven com a llengua de comunicació a l'escola. Tot i això, cap als anys 70, part de la societat civil va començar a adonar-se que la llengua catalana s'estava perdent del tot i van decidir iniciar projectes de recuperació del català com a llengua d'ús social, com per exemple l'Escola Bressola. En Joan Sorroche, que va exercir de professor a l'Escola Bressola durant els anys 90, ens explica quina era aleshores la situació del català a la Catalunya Nord. És que era una situació força residual. El català, sobretot a Perpinyà, a la ciutat, no era molt evident. L'ús del català a fora, al carrer, no era molt evident. La gent del carrer habitualment parlava en francès. Fins i tot jo m'hi podia dirigir perfectament encara una botiga en català, la persona, però la botiguera se'n responia en francès. Un curs que vaig anar a viure en un poble, al costat de Perpinyà, uns 10-12 quilòmetres de Vilanova de la Raó. Llavors, allà era un pèl diferent. La gent del carrer, la gent del poble, un poble molt petit, llavors sí que tenen un ús més habitual del català. Present. Així doncs, s'han anat creant entitats, associacions i iniciatives que defensen la recuperació de la llengua i la cultura catalana. Una de les més importants és l'Escola Catalana La Bressola, que té com a objectiu que el català esdevingui llengua d'ús quotidià i relació social, dins i fora l'escola. Es basa en la immersió lingüística, el mètode natural d'aprenentatge d'una llengua. Una altra entitat rellevant és el Casal Català del Conflent, que defensa i promociona la llengua i la cultura catalana a partir de la creació d'un lloc de trobada on la llengua referencial d'ús és el català. Futur. Com t'imagines el futur del català a la Catalunya Nord? La feina que han fet, que fan, és molt gran, molt forta, però el rendiment a nivell de país, a nivell d'ús del català a fora, no crec que es vegi massa reflectit. A partir del que acabem d'exposar, creiem que el català a la Catalunya Nord és una llengua amenaçada, ja que, tot i que el català encara es transmet a les noves generacions, podria ser que deixés de transmetre's en el decurs d'un segle, ja que l'índex de transmissió del català de pares a fills és lleugerament negatiu. D'altra banda, el nombre de parlants en català a la Catalunya Nord és inferior a 100.000 parlants, que és el mínim per sota del qual Kraus considera que una llengua està amenaçada.
A més, la presència del català a les llars, com a llengua d'ús habitual, és gairebé testimonial, i l'ús del català al carrer és pràcticament inexistent. D'altra banda, importants iniciatives de recuperació del català, com per exemple l'Escola Bressola, ens poden donar algunes esperances de cara al futur, ja que, per poder continuar assegurant la presència del català a la Catalunya Nord, tal com diu Moreno, és imprescindible que l'educació es realitzi en la llengua pròpia de cada comunitat lingüística. Així doncs, es constata un progressiu però lent augment de la llengua catalana als centres educatius de la Catalunya Nord. Dades extretes de l'Institut d'Estudis Catalans al 2012. Ai, desperta, Rosselló, si ve Rosselló, desperta, que si dormes al teu racó ja tindràs la llar deserta i les sems s'iniaran quan la llum serà todada, morirà la fe sagrada, don Rosselló endavant. Tam, patatam, que les figues són verdes